Bun! Vine! Això és el meu bidet. I aquest és el meu gos. Hola, Bun. Vols beure aigua? Hola. El Bun beu aigua del bidet. Li fa il·lusió. Quan l'aigua s'acaba, en busca més. O no? M'agrada el xurrito, eh? No t'agrada més el xurrito, t'agrada més d'aquí. Anda! Aigua del bidet. No li pisa el bidet. Estava volant l'aigua del bidet. Un. Que és dolç. Ui. Ara deixo amb unes babetes. Digues adeu. A la carta.